tres coses. Una, dimarts es constituirà el Senat d'Espanya i faltarà un representant de la Generalitat i faltarà un representant del grup socialista. Dos, manifestar el meu respecte absolut per totes les persones, per totes les idees, i recordar que la primera vegada que vaig parlar en aquesta cambra del Senat va ser quan em vaig oferir a acompanyar el president Puigdemont per evitar l'aplicació de l'article 155. I tercer, dir-los que sigui quin sigui el resultat de la votació, per dolorós que pugui semblar, no em restarà ni un bri de voluntat de trobar solucions acordades a partir de l'únic camí que tenim, que és el del diàleg, la negociació i el pacte. Gràcies. Ara sí, tornem a fer la votació. Sisplau, silenci. Comença la votació. Atès que hi ha hagut 25 vots favorables, 65 en contra i 39 abstencions, queda rebutjada la proposta de designació en representació de la Generalitat al Senat del senyor Miquel Iceta i Llorenç. S'aixeca la sessió. Gràcies.